Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. El final de la dinastia del Casal de Barcelona és una història de mala sort, de molta, molta mala sort. Potser, sospitosament i tot, massa mala sort. El rei Martí l'Humà va morir sense descendència de forma inesperada un 31 de maig de 1410. Dels 4 fills que va tenir Martí l'Humà, només un va arribar a l'edat adulta, Martí el Jove. Martí el Jove va morir el 1409, un any abans que el pare, d'unes febres que va contraure en un viatge a Itàlia. A Martí el Jove se li va morir el fill que va tenir amb la seva cosina Maria, que es deia Pere, i que només tenia 7 anys. També se li va morir el fill que va tenir en segones núpcies amb Blanca de Navarra, que també es deia Martí com ell, amb només 4 anyets. I tot i que va iniciar els tràmits, no va ser a temps de legitimar el fill que va tenir amb la seva amant italiana Tàrsia Rizzari, i que es deia Frederic. No hi havia manera humana de deixar un hereu a la corona de Martí l'Humà. El monarca Martí l'Humà, que era vidu, es va tornar a casar immediatament amb Margarida de Prades. Les restes de la reina reposen a l'església del monestir de Santes Creus. I es va casar amb ella per tal d'obtenir infructuosament, és el que va passar, descendència. Al mateix temps va intentar, ara ell, Martí l'Humà, de legitimar el Frederic, aquell fill que va tenir Martí el Jove amb la seva amant italiana. Però agafeu-vos fort. Tot just el dia abans de proclamar hereu el tal Frederic, mor el rei Martí l'Humà. Amb tots els fills i els nets morts, no va aconseguir tenir descendència amb Margarida, ni tampoc va ser a temps de poder fer hereu el seu net il·legítim Frederic. No us sembla massa, però massa mala sort? A Martí l'Humà s'extingia, doncs, la dinastia del Casal de Barcelona, que regnà durant més de 500 anys. Hi ha infinitat de teories sobre la mort del rei. Uns diuen que va morir després d'un sopar excessiu, uns altres de la pesta. Hi ha qui parla d'unes febres i fins i tot diuen que va morir d'un atac de riure. També hi ha cronistes que atribueixen la mort a la sobremedicació per tenir fills. Una de les teories, al meu parer, més versemblants ens parla de l'enverinament. Sigui com sigui, la qüestió successòria es va acabar resolent, per a desgràcia dels catalans, al compromís de Casp. Valencians i aragonesos van fer pinya, tot aprofitant la feblesa i les disputes internes dels catalans, i van imposar un rei castellà, Ferran d'Antequera. I han passat els anys i els segles, i amb el retorn de les restes dels reis catalans que hi havia escampades per diferents llocs i que havien de ser a Poblet, es va construir l'any 1948 una nova tomba per al rei Martí l'Humà. L'obra va anar a càrrec de l'escultor Frederic Marès. A la tomba es va esculpir la figura del rei Martí, acompanyat de 2 àngels, i amb un lleó als seus peus. El lleó, amb la boca oberta, com fent un rugit, trenca la sensació de serenor i pau de la resta de figures. Per què té la boca oberta aquest lleó? Diuen que va preguntar el dictador Franco quan va visitar el monestir l'any 1952. I la resposta del seu guia: perquè com que el rei Martí l'Humà és el darrer rei de la dinastia catalana, el lleó fa com un crit de lament, com si fos el darrer crit que fa en català. I el dictador espanyol respongué: doncs que li tapin immediatament la boca. Algunes fonts diuen que aquest episodi no es va produir en Franco, sinó que van ser, abans de la seva visita, els representants del seu règim els qui van donar l'ordre per tal d'evitar-li un previsible disgust al caudillo. Això, és clar, tampoc no canvia res. Sigui com sigui, la realitat és que quan visiteu el monestir de Poblet, si us atureu davant de la tomba del rei Martí l'Humà, veureu que el lleó que hi ha als seus peus té 5 potes, una d'elles de guix, feta a correcuita per tal d'ofegar indignament el seu darrer crit en llengua catalana. Estimats oients, us espero ben aviat aquí, a Ràdio Ciutat de Valls, amb una altra història dels Països Catalans, que acabo de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.